La banda de música municipal d'Alacant es renova. El consistori obre un concurs públic amb la intenció de suplir les baixes que havien tingut lloc al llarg de la legislatura. Vamos a cubrir la tasa de reposición de las jubilaciones que ha tenido la banda municipal de música durante esta legislatura y vamos a abrir una convocatoria, un concurso público para consolidar las plazas de interinos. La falta de personal en la banda de música suposa un seriós problema de recursos humans que impedís desenvolupar l'activitat amb normalitat. La contractació de professionals és necessària i, segons Vara, és un valor per a la ciutat. És important i és un element de prestigi. Actualment, la banda de música municipal d'Alacant compta amb una plantilla de 55 professors i és una de les tres agrupacions musicals professionals que existeixen a la Comunitat Valenciana. Està considerada una de les bandes sinfòniques més prestigioses d'Espanya.